El darrer ple ordinari del Parlament abans de l'estiu va aprovar 4 lleis i va tenir el finançament com a principal tema de debat. La llei dels centres de culte va aplegar representants de diverses confessions a la zona de convidats. L'objectiu de la llei és regular els espais on es practiquen les diverses religions existents a Catalunya. Els usuaris dels temples, dels oratoris, doncs realment amb aquesta llei tenen la garantia que en aquests espais de concurrència pública hi haurà unes condicions de seguretat i de salubritat idònies que faran que aquest ús sigui un ús que no hagi de tenir cap problema. I als ciutadans que viuen a prop o a l'entorn d'aquests temples però que no practiquen cap religió o no creuen en cap, la llei també els diu que l'exercici d'aquesta activitat religiosa no pertorbarà la convivència i no causarà molèsties. Entre altres mesures, la llei preveu que els municipis hagin de reservar sòl en els seus planejaments urbanístics per a usos religiosos. La llei va tenir els vots a favor de CiU, PSC, Esquerra, Iniciativa i 2 diputats del grup mixt i el vot en contra del PP i un diputat del grup mixt. També per unanimitat es va aprovar la llei de mediació. Preveu dotar de mecanismes per resoldre les qüestions relatives als conflictes entre persones sense haver d'arribar a judici. Faran, per tant, una passa endavant en aquesta manera d'entendre la societat i els seus inherents conflictes, però que no necessàriament s'han de resoldre única i exclusivament davant d'un tribunal de justícia. Es poden fer davant dels mediadors i mediadores i aquests han de ser prestigiats i reconeguts com a autèntics professionals de la gestió i resolució de conflicte. El ple va aprovar per unanimitat la creació de l'Agència d'Habitatge de Catalunya. El conseller Baltasar va explicar que aquesta nova entitat ha de contribuir a millorar la gestió del govern en aquest àmbit. El nou ens assumirà les funcions de DICSA i part de les de la Secretaria d'Habitatge. Amb la creació, per tant, d'un instrument organitzatiu que donarà un millor servei d'habitatge a la ciutadania, als ciutadans i ciutadanes. Segon, que facilitarà l'accés als recursos públics de l'habitatge. Tercer, que farà efectiu el dret a l'habitatge a casa nostra, que és objectiu constitucional i estatutari, però que avui pretenem que passi de ser lletra escrita i esdevingui un dret a la pràctica fonamental per a tots els ciutadans i ciutadanes. Volem, que s'ha manifestat el Parlament de Catalunya, volem que la xarxa aeroportuària incorpori els aeroports de Girona, Reus i Sabadell a partir de la desclassificació i dos, que la posició de les institucions catalanes en la futura gestió de l'aeroport del Prat tingui una posició determinant. La llei d'aeroports regularà les infraestructures aeroportuàries que són competència de la Generalitat, la seva planificació, construcció i gestió. Adapta el marc legal a l'Estatut i crea l'entitat Aeroports de Catalunya. La llei es va aprovar amb els vots a favor dels 3 grups que donen suport al govern i l'acord de CiU en alguns articles. El ple va escollir els membres que formaran part del Consell de Garanties Estatutàries, l'òrgan que ha de vetllar perquè les normes que genera el Parlament s'ajustin a l'Estatut i la Constitució. El resultat ha estat de 82 vots a favor i 51 abstencions. Com que els vots obtinguts sobrepassen la majoria requerida de 3/5 parts, és 81, queden designats membres del Consell de Garanties Estatutàries els candidats proposats pels grups parlamentaris. El finançament va protagonitzar la sessió de control al president i també algunes interpel·lacions. Vostè ara deia que ha aplicat l'Estatut amb la màxima ambició. Jo no ho dubto. La que la conjuntura a vostè li permetia, que és aguantar el tripartit, fer equilibris amb el Partit Socialista de Madrid. És bo o dolent el que han aconseguit vostès? Bueno, ja ho jutjarà el temps, no? Però el que és evident és que no hi ha un canvi de model i no es compleix l'Estatut. Fixi's, jo li dic, és la primera vegada que Convergència queda fora d'un gran pacte d'autogovern de Catalunya amb Espanya. La primera vegada. I jo els demano que reflexionin. En aquesta casa sí que hi cabem tots, i vostès hi són convidats. A banda de les interpel·lacions de CiU sobre finançament i el sistema financer, també n'hi va haver una d'Esquerra sobre els estudis postobligatoris i una del PP sobre la protecció de les famílies davant la crisi. El Parlament va aprovar per unanimitat una moció per començar a elaborar una llei electoral de Catalunya a partir de setembre. Catalunya és l'única comunitat autònoma que no té llei electoral pròpia. Es va aprovar amb els vots del tripartit una moció d'Esquerra per evitar que es tregui la publicitat de les televisions autonòmiques. També se'n va aprovar una del PP sobre la promoció turística de Catalunya i una de CiU per donar suport als processos de fusió de les caixes d'estalvi. Finalment, una moció de Convergència i Unió sobre centres especials i persones amb discapacitat va ser rebutjada.
El ple va acabar amb la lectura d'una declaració sobre els 50 anys de televisió espanyola a Catalunya. El 15 de febrer de 1959 van començar les emissions de televisió espanyola a Catalunya. S'iniciava el que seria la primera etapa i al mateix temps la més duradora del servei públic audiovisual al nostre país. El 50è aniversari de l'arribada de la televisió a les llars catalanes és una bona ocasió per retre homenatge als homes i les dones que ho van fer possible. Els propers 22 i 23 de juny se celebrarà un ple monogràfic sobre finançament que tancarà el període de sessions.